Darrere un faristol amb el logo de la Generalitat i amb les banderes de Catalunya i la Unió Europea a la seva dreta, Puigdemont ha fet la seva primera declaració institucional des de la seva destitució com a president. En un missatge enregistrat i difós per la televisió pública catalana, ha respost a l'aplicació del 155. Tenim molt clar que la millor manera per defensar les conquestes assolides fins avui és l'oposició democràtica a l'aplicació de l'article 155, que és la consumació d'una agressió premeditada a la voluntat dels catalans que de manera molt, molt majoritària i al llarg de molts anys ens hem sentit nació d'Europa. Indirectament deixa entreveure que no es dona per cessat. Són decisions contràries a la voluntat expressada pels ciutadans del nostre país a les urnes, que sap perfectament que en una societat democràtica són els parlaments els qui escullen o cessen els presidents. Manté que ha complit amb el mandat de les urnes. La majoria sorgida de les urnes va encomanar en el Parlament la proclamació de la independència. Continuem perseverant en l'única actitud que ens pot fer guanyadors, sense violència, sense insults, de manera inclusiva, respectant persones i símbols, opinions i també respectant les protestes dels catalans que no estan d'acord amb el que ha decidit la majoria parlamentària. Un possible pas és la convocatòria d'eleccions constituents com a marca la llei de transitorietat, però, tot i les especulacions, avui Puigdemont no ha fet cap referència ni a aquests comicis constituents ni als fixats per Mariano Rajoy el 21 de desembre.